Hola, bona vesprà. Avui estem ací per a presentar-vos el programa que hem preparat per a la Setmana de la Dona. És un programa diferent, però que és molt ampli i aparcarà tot tipus de gent que vulgui participar. Tenim xerrades en els col·legis, pels xiquets més menuts, que pensem que és important que des d'ahir es comenci a ensenyar-los el que és la igualtat. Tenim xerrades per a la societat en general i també xerrades per a la gent major que cuida els seus nets. A més de tota classe d'esports, defensa personal per a les dones i la mascletà. I el dia 8, que és el dia més important, tenim un desdijuni popular a la plaça de l'Ajuntament, que d'ací eixirem totes juntes cap al Port de Sagunt, que és on es va fer una manifestació de tot el Camp de Morvedre. Ens agradaria que participàreu en totes les activitats que tenim, que per això els hem preparat, perquè participeu tots. Moltes gràcies. Bona vesprà, veïnes i veïns de Canet. En l'acte d'avui inaugurem una setmana molt especial que està enfocada i centralitzada en el dia 8 de març, el Dia de la Dona. Des de l'Ajuntament recolzem aquestes iniciatives perquè pensem que hem de reduir la bretxa que existeix a dia d'avui encara entre l'home i la dona. Pensem que no hi ha ningú ser superior, ni l'home superior a la dona ni viceversa, som iguals i hem de lluitar perquè aquesta igualtat de valors arriba a tot arreu de la nostra societat. Des d'ací vos convide a que vingueu a tots els actes que han preparat. Van a ser actes molt bonics en els quals anem a donar visibilitat a totes aquestes dones tan valioses de la nostra societat. Sense res més que dir-vos, us desitjo que passeu molt bona setmana i que ho disfruteu a tope. Moltes gràcies.